Sí, estic punxada, home, però és que estem aquí amb tanta gent i encara quasi no he pogut ni respirar, però que sí, que ho tinc en compte i anem ara a parlar, ara sí, ara toca parlar del que és aquesta tercera edició d'Amposta amb cor, que comptarà enguany en l'actuació dels Quicos. Per parlar-ne i conèixer una mica qui va dedicada a aquesta gala teníem nosaltres, si més no, Ramon Bel, benvingut, tu hi estaves, continuo aquí, en este cas ara com a regidor de comunicació i de festes d'Amposta. També tenim a Francisco Moya, que és de l'Associació de Familiars de Malalts Mentals, també benvingut, Francisco. Gràcies. Gràcies per estar a bord. I a la coordinadora del Club Social de les Terres de l'Ebre, Anna Beltrí. Anna, també benvinguda. Recorda, Anna, que tu portes el micro així en mà. Bueno, anem a parlar perquè és la tercera edició. Això va començar fa... 3 anys. 3 anys. Evidentment. I en quin objectiu? Com ho vau pensar una mica? Doncs mira, te faré... En un minut t'explicaré. Això surt d'un error. Un error d'un festival que jo volia fer al mes de juny, que es deia Amposta amb cor, i que no va sortir bé perquè va ploure. I es va anul·lar. I vam dir, bueno, doncs ho passarem a una altra temporada, un altre temps. Quan ho fem? Dic, doncs mira, la primera setmana o segona de desembre. Ho colem de cara al Nadal, sempre serà també... Com és solidari, doncs... I vam salvar el festival aquell que el teníem amb Joan Rovira per a Passa, i va anar molt bé. I des de llavors vam dir, carai, que no ho deixarem aquí, això. I allí es va quedar. Allò com a més sensible. Gràcies a aquest error, nosaltres seguim fent la sensibilitat aquesta en a Passa, l'any passat en hèrnia diafragmàtica, aquest any amb malalts mentals, en el Club Social, però gràcies a aquest error, una promotora s'interessa d'aquella data del juny i muntem el Riusona. O sigui, d'un error surt el Riusona, que també és un festival solidari. I l'Amposta amb cor. Que vam treballar per al càncer i per Alzheimer l'any passat, i aquest any hi tornem, que ja t'explicaré què portem al Riusona quan pugui. Quan ho pugui dir, mentrestant no. Que crec que t'agradarà, igual que a mi. Perfecte. I ara aquest any estem altra vegada en l'Amposta amb cor, que com sempre, Amposta té molt de cor i en aquest cas el destinem exclusivament per al Club Social i per a malalties mentals. Doncs bé, anem a parlar. Qui és? Anem a descobrir una mica aquestes entitats. Comencem per l'Associació de Familiars de Malalts Mentals. L'Associació de Familiars de Malalts Mentals de les Terres de l'Ebre. De les Terres de l'Ebre. De les Terres de l'Ebre. No de Montsià o Baix Ebre. De les Terres de l'Ebre. Les 4 comarques inclou perquè en un principi això era la regió sanitària de Tortosa. Després això s'ha canviat. S'ha canviat el nom, punt, però segueix sent el mateix, la mateixa ampliació de terreny. Llavors, gràcies al director que hi havia territorial de salut a Tortosa, ell me va encaminar d'alguna manera a crear l'associació. A crear l'associació, perquè jo no tenia ni idea, perquè prèviament en això havíem tingut una reunió en una associació de Reus, i la veritat, ens van dir, i quan se va acabar la reunió aquella, va dir el president i em diu, ja, aquí tens això. A partir d'aquí, apanyat. Dic, ostres, a veure, jo què faig ara? Jo no tenia ni idea del que tenia que fer. Però l'associació va néixer i se n'ha consolidat. L'associació va néixer l'any 98, des de llavors, fa 21 anys, quasi 22 ja, a l'octubre, mira, el mes passat va fer 22 anys, i la veritat, doncs funciona perquè, però a base de demanar. Això sempre. A base que sempre hem d'anar demanant. A vegades és complicat que l'associació sense demanar se sàpiga el que necessita. Sempre s'ha d'anar demanant. I ara l'oferiment que ens ha fet l'Ajuntament d'Amposta, que normalment no se solen fer aquestes coses, però l'Ajuntament d'Amposta ja ho diu, ho fa en cor. La veritat és que ens ha satisfet molt. I tant, és una mica, us ajuda, us consolida en la tasca i us ajuda. Exacte, perquè com vaig dir l'altre dia a una roda de premsa que va fer l'Ajuntament d'Amposta, que l'administració va justa, també, i li costa molt soltar els diners. Però és que nosaltres patim una miqueta per arribar a final de mes. No, no, que sí, que això... Perquè, a veure, no és de subvencions, perquè a part, vulguis o no vulguis, hi ha cosetes que sempre s'addicionen al comportament diari de... Sempre hi ha les despeses aquestes extra, com a qualsevol casa, que no estan comptabilitzades en el pla. Més o menys per damunt ja les contem, però... Però sempre hi ha alguna cosa que no l'esperem. Sempre fem curt, i la veritat, aquest oferiment que ens ha fet l'Ajuntament d'Amposta en el dia este, a mi me pareix algo meravellós. I el Club Social Terres de l'Ebre, una mica també suposa la mateixa línia? Sí, claro, el Club Social ha estat gestionat per l'Associació de Familiars. De fet, és el somni fet realitat. Ells ja fa molts anys que lluiten per aquestes persones afectades tinguin un lloc on relacionar-se, on estar en companys. Perquè no mos oblidem de les repercussions de la malaltia. D'alguna manera, la part clínica ja estaria solventada, els tractaments i medicaments,
però les repercussions socials també són importantíssimes. Que no creïllament, sinó que se sentiguen dins de... No? Que se sentiguen dins d'un grup d'iguals, dins la societat, i que també siguin partíceps de la seva... Que a vegades estan una mica com estigmatitzades, no?, les malalties mentals. Claro, per desgràcia, cada vegada se coneixen més, però encara hi ha molt de rebuig. Encara hi ha una imatge que cal fer-la molt més positiva. Per això, aquests festivals a nosaltres ens van molt bé. Clar. A banda de la part econòmica... Que a nivell de publicitat. A nivell de publicitat. Una imatge molt més positiva d'aquestes persones, que això li pot passar a qualsevol. Que I tant. Us he vingut, perquè això no és hasta el mes que ve, però les entrades prontes es posaran a la venda, i a més l'espectacle que es presenta és el misteri de Nadal, però el misteri de Nadal en un plus. Sí, jo voldria, agarrant el fil que han dit ells, han de visualitzar totes les malalties, i la d'ells és una d'elles, perquè les tenim molt, o estaven molt amagades, i no podem, o sigui, hem de conviure tots junts i ens hem d'ajudar tots junts. I aquesta és una de les maneres, la part econòmica és molt important, però jo crec que la visualització, en aquest cas del Club Social de les Malalties Mentals, és necessari. Vull agrair eternament a REMSA, a l'empresa de tanatoris, perquè ells sufraguen totes les despeses. O sigui, l'Ajuntament d'Amposta, a dia d'avui, no pagarà res. Ni equip de so, ni caché, que també vull agrair aquí a Colseu Leonor i al Mut de Ferreries i a la Unió Filarmònica d'Amposta, perquè evidentment els cachés que ells cobren, la Unió Filarmònica és una col·laboració a cost zero, però sí que aquí a Colseu Leonor s'ha fet un caché ridícul per a poder fer aquesta activitat. Per què? Perquè volem que la despesa sigui mínima i l'ingrés sigui màxim. I, claro, no? I que ells tinguin com aquell que diu que la part neta que quedi... No, en ells ho queda net. O sigui, si nosaltres tenim a l'auditori 477 butaques i les omplim a 5 euros, tot això és per a ells. Vull fer la crida que estem aquí ja un mes abans, perquè precisament estan l'entrada de ventes ja està funcionant. La venda d'entrades ja està. Que la poden trobar al Club Social d'ells, que és al carrer Amèrica d'Amposta, a l'Oficina de Cultura i Festes de l'Ajuntament d'Amposta, que és el lloc on habitualment se compren, o a la cafeteria de la Trattoria. Vull animar la gent, però no ho tardéssim, perquè la cosa va molt ràpida. Sí, sí, a perill que es quedin sense entrada, no? És una mica això de dir... A més a més tenim una fila zero, que és important, que és aquella gent que no pot venir, però vol col·laborar en 5 euros. Jo crec que l'entrada és ridícula, és una manera de fer una activitat més, però insistixo, jo vull en la figura de Fernando Mugiño, que és el director general de REMSA, i del cap de comunicació d'IDAC, Tomàs, que el deus conèixer tu, company d'Imagina Ràdio, que ha portat la comunicació de tota la campanya, de tot el que són els vídeos, de tot el que és el muntatge, de tot el que és la coordinació. Vull eternament, com a administració pública, com a Ajuntament d'Amposta, vull agrair a aquesta gent que s'impliquen, no en aquesta cosa, en moltes altres coses que no podem fer visibles tampoc, perquè són coses d'Ajuntament amb l'empresa privada, de molta col·laboració, de molt d'ajut, en quan fa falta, però en aquest cas que ells han volgut donar la cara i sortir, jo vull donar les gràcies a aquesta empresa i m'agradaria, si es pot després, tirar el vídeo de promoció que tenim d'un minut, perquè ells també han fet un vídeo, m'agradaria tirar-lo i que s'escoltés tot, si es pot durar un minut, és una promoció que han fet perquè l'empresa REMSA ha confeccionat també un vídeo que dura 10 minuts, que és una delícia, explicant què és la malaltia i com se treballa. Bueno, pues igual ho tenim en compte i podem passar una altra vegada a l'estat de Magallanes. Lo de 10 minuts ho podem passar com vulguem, lo de 10 minuts ho passo, però lo del minut que tenim, que és la promoció, sí que m'agradaria tirar-la, perquè veria una miqueteta com ho hem fet. L'aprofitem per acabar, sí, perquè es veu que ens han quedat, vull dir que aprofitarem lo vídeo, este mini vídeo, i a veure si en algun moment donat podem passar. És un resum de 10 minuts. Doncs vinga, anem a veure'l. Per a mi la salut mental és una malaltia corrent i vulgar com qualsevol altra. Cada uno tenemos pues nuestra enfermedad dentro de... Cada uno tiene esquizofrenia, otro tiene bipolar, bueno. Es un estado de equilibrio entre... bueno, que hi ha les emocions, l'estat d'ànim, els pensaments, està tot això que produeix un estat de benestar. És molt important per a les persones i a vegades és com un refugi per a les preocupacions, per als problemes i per a buscar solucions a ells. Amposta.